Ei, colla! Avui parlem d'un viatge molt important. Un viatge... A l'infinit i més enllà! Bé, no a l'infinit, però quasi. Al planeta Mart. I és que la nau Perseverance va aterrar fa unes setmanes al planeta Roig, en busca de vida i altres formes d'aconseguir combustible. I el viatge no ha sigut fàcil, Ni barat. Ha costat 2.700 milions de dòlars i ha tardat 202 dies a arribar. I nosaltres ens queixàvem quan tardaven 2 hores per arribar al poble dels iaios. Falta molt. I jo em pregunte, tant d'esforç per anar a un altre planeta paga la pena? I tant que sí. A veure, si jo et dic la paraula joystick, què et ve al cap? La vara màgica que fa els nostres jocs realistes i mítics? El millor invent de l'univers! Doncs la NASA ha millorat molts objectes per a les seues missions que ara usem en la nostra vida diària, com el joystick, les sabatilles esportives, el microones o fins i tot les càmeres del mòbil. Mira! Molt útil si un astronauta vol fer-se una selfie amb un alienígena. Poca broma, Pau! Sense la investigació espacial, la vida seria molt diferent. No hi hauria internet, ni mòbil, ni GPS. Jo estaria perdut sense GPS. I els viatges espacials també han fet avançar molt la medicina, les cures amb radiació, les operacions amb làser i les consultes mèdiques a distància. Anar al metge sense anar al metge? Gràcies, NASA. I és que l'ésser humà sempre ha volgut explorar l'univers. Així va començar al segle XX... La guerra de les galàxies! No. Eixa guerra no. En esta no està Chihuahua i es coneix com la carrera espacial. No en digues més. Esta és una missió per al nostre Dades i Dates. Endavant, vídeo! La carrera espacial va ser una competició entre els americans i els russos per veure qui arribava abans a l'espai. Començaren els russos llançant en 1957 l'Sputnik, que sona impressionant, però no era més gran que una pilota de bàsquet. Va ser el primer satèl·lit artificial a girar al voltant de la Terra. Això sí que es tindré bones vistes. Però els russos es van avançar de nou amb el Luna i van aconseguir arribar a l'òrbita de la Lluna, impactar amb ella i fins i tot fer-li fotos de la cara oculta. Pobra Lluna, no la deixaven en pau. En 1961, els americans llançaren el primer homínid a l'espai, el ximpanzé Ham. Però tots recordem la gosseta russa Laika, que en 1954 va ser el primer animal que va pegar una volta completa a la Terra. I els russos tornaren al més alt del pòdium en enviar la primera persona a l'espai, Yuri Gagarin, en 1961. Però en 1969, els americans recuperaren la medalla d'or quan Neil Armstrong es va convertir en el primer humà a xafar la Lluna. Ahí és quan Armstrong va dir allò de un xicotet pas per a un home, però gran per a la humanitat. I a partir d'ahir la carrera no va ser tan ràpida, ni tan exclusiva per a russos i americans. Això sí, es va continuar eixint a l'espai fins a arribar, per fi, a Mart. A veure, l'arribada a Mart està prou bé, però en realitat hi ha anat un robot. És com enviar un microones a un parc aquàtic en lloc d'anar tu. No sigues ansiós, que ja està previst que en menys de 10 anys arribem a Mart. Tu i jo? Vols dir, els humans. Això de l'espai és molt complicat, encara que segur que la colla ho té més clar. Els ho preguntem? Endavant enquesta! Jo penso que arribarem a Saturn. En que tots som robots. En el futur visitarem el Sol. El planeta solar. Viatjar a algun planeta, menys al Sol. Perquè el Sol està com si fora format de foc. Veure en la Lluna. Totes les cases estan fetes de trastos. Tenien més braços i tenien antenes. Són blaus. Verd. Més faves que nosaltres. No. Perquè no s'ha vist.
no poden respirar perquè en l'espai no n'hi ha oxigen. No hi ha extraterrestres. La colla, com sempre, tan informada. Pau, tu creus que nosaltres podrem viatjar a l'espai algun dia? Doncs no ho sé, perquè la cosa no és tan fàcil i, a més, va molt lenta. Principalment per les distàncies. Penseu que el Perseverance viatjava a una velocitat de 9.300 km per hora. Imagineu els nostres viatges al poble a eixa velocitat. I així tot, va tardar més de 200 dies a recórrer 300 milions de quilòmetres de la Terra a Mart. Mira que el planeta estava propet. I és que l'univers és molt gran, tant que moltes de les estrelles que podem veure per un telescopi ja no existissin. Sí, l'univers és massa infinit i jo necessitaria una persona amb saviesa infinita que m'ho explicara tot. La tenim, Laia, la tenim. El divulgador científic Roger Mira. Endavant, entrevista. A veure, colla, les missions espacials les paguem entre tots i totes en els nostres impostos. I, per tant, les agències espacials no tenen tots els diners que voldrien perquè hi ha molta gent que pensa que són cares i inútils. Però això no és cert, perquè molts dels avanços tecnològics que tenim són gràcies a l'astronàutica. La NASA té previst portar humans a Mart al 2033, però pot ser el multimilionari Elon Musk, que té previst fer un viatge pel seu compte, o la Xina, dels quals no coneixem massa bé els seus plans de futur en astronàutica, se n'avançaran. Només si teniu molts diners, perquè és moltíssim més barat enviar un robot que no una persona, perquè el robot no necessita ni respirar, ni menjar, ni beure, i, a més, no necessita tanta protecció contra les condicions de l'espai exterior. I fins ací la Colla News. En la pròxima edició vos parlarem d'un planeta molt especial. Sí, perquè conèixer altres planetes està prou bé, però també caldria cuidar un poc més la Terra o ens haurem de mudar a Mart i allà sí que fa fred. I ara, perdoneu-nos, que tenim una altra cita.